El grup Espeleologia Valencià en Rutes i Muntanya i la col·laboració de l'Ajuntament de la Pola de Bona i la Federació d'Espeleologia de la Comunitat Valenciana presenten les terceres jornades de Portes Obertes a l'Espeleologia. El punt de reunió va ser en el mirador de la presa de Tous, on els assistents anaven acudint a poc per registrar-se i esmorzar amb tots nosaltres. Durant l'esmorzar van poder gaudir d'una xicota exposició del material que s'utilitzava antigament en l'espeleologia, aportat pel nostre company Josep Formentín, així com prendre's una fotografia al fotogol del grup, tot això acompanyat d'unes magnífiques vistes a l'embassament de Tous i als seus voltants. La nostra companya Paula es va dedicar a explicar la dinàmica formativa i formar els grups per l'activitat que es duia a terme dins de la cova. ¡Rápido! 1, 2 y 3. ¡Vamos! El rayo patata. Todo es coordinado, ¿eh? ¿Probamos otra vez? 1, 2 y 3. ¡Rayo patata! Vamos con el equipo que no se hagan los últimos. Venga, vamos a cara. 1, 2. Todas juntas, venga. 1, 2 y 3. Los cerditos montañeros. ¡Vaya, qué maravilla! Una volta en el pàrquing de la cova i tots gestos amb cascos frontals i botes d'aigua comencen l'aproximació. En poc més de 10 minuts arribem a la boca de la cova on a poc els grups comencen a entrar. La cova del Candil és una xicoteta cova fòssil de caràcter horitzontal, d'uns 300 metres de desenvolupament, on els murs de l'entrada, plens d'aigua i les voltes multicolors erosionades pel pas de l'aigua durant mil·lennis fan d'aquesta xicoteta cavitat la idònia per a aquesta mena de visites. Durant 2 hores van poder gaudir de les belleses del món subterrani, mentre els més xicotets buscaven les caixetes de la dinàmica formativa. En finalitzar la visita, obrim les caixetes per a respondre entre tots als enigmes que amaga l'espeleologia. Una persona abra el cubo, gracias, Lara va a ser la primera porque se ha funcionado la primera. Va a abrir su cubo y va a coger un papelito. Els grups van anar responent les preguntes a la nostra ajuda i gaudim d'una demostració del sistema d'il·luminació que s'usava antany, el carburer. Cuando reacciona, el bote se calienta. Si lo tocáis, notaréis que se calienta. Es muy útil, sobre todo cuando tienes frío, porque te lo ponías entre las piernas. Després d'acabar la dinàmica, ens prenem una foto de grup i a poc van tornar sobre els nostres passos per acomiadar les jornades de Portes Obertes a l'Espeleologia entre aplaudiments. ¡Venga, un aplauso! Bueno, despedint la visita. Formentín, resumen general de la visita, a veure, apaga't el frontal. Apaga't el frontal. Conta'm, què t'ha paregut? Y encantado de la vida. Sí, molta gent i la gent s'ha vist contenta i satisfeta en la visita. Juan, tu què? Saps el que dim? Molt bona acollida, molta aigua, plats penats i molt d'interès per la gent que ha vingut. Sí, molt content, sí. Atraïm més. La gent jo crec que hi és contenta i crec que I hem tots, sencers. hi hem eixit tots sencers. Sí. Molt bé. Doncs hasta l'any que ve. L'any que ve més. Ara, esta cova jo crec que és la ideal, Jo crec que no val la pena canviar-la.